L'estiu de 1492, l'expulsió decretada pel rei Ferran contra les comunitats jueves va obligar la comunitat gironina a vendre's la sinagoga amb els espais comunitaris circumdants. Gràcies als documents de venda conservats als arxius, s'ha localitzat l'emplaçament de la sinagoga i de les restes del micvé, a la zona nord-est de l'actual centre Bonestruc Saporta, al nivell del pati superior del Museu d'Història dels Jueus. El contingut d'aquests documents no deixa dubtes sobre el punt en el qual s'ubicava tot el complex, i entre d'altres informacions confirma que en aquest espai hi havia els banys rituals o micvé que la població jueva de Girona va utilitzar des del 1435 fins al moment de la seva expulsió. Una de les funcions i dels objectius del Museu d'Història dels Jueus del Patronat Call de Girona és la de recuperar, documentar i difondre, explicant-la, la història de la comunitat jueva de Girona. Un dels objectius era localitzar i ubicar perfectament els espais que va ocupar aquesta comunitat i ens trobàvem davant d'una constatació històrica i documental de que precisament l'espai de sinagoga amb els espais adjacents de banys rituals havia estat ubicat en aquest indret en el qual avui s'hi aixeca el Centre Bonestruc Saporta i el Museu d'Història dels Jueus. Davant d'aquesta evidència documental, es va portar a terme una nova intervenció arqueològica, que ha portat dades rellevants sobre l'estructura original i el context cronològic. A l'espai del micvé hi trobem l'element fins ara conegut com a cisterna, i que ara podem afirmar que es tracta d'una piscina rectangular amb una fondària d'un metre i mig de profunditat. Aquest espai s'hi accedia per mitjà d'una llinda i un replà de lloses de pedra que facilitava l'accés a l'aigua. La piscina, que s'alimentava de l'aigua procedent d'un dipòsit que la canalitzava a través de les parets fins a la sala de bany, comunicava directament amb una petita cambra adjacent de la qual se n'ha descobert el mur de tanca i el paviment original de toves rectangulars. Tot aquest conjunt d'estructures documentades es van amortitzar i colgar entre finals del segle XV i mitjans del segle XVI. El que es va fer va ser procedir a una excavació arqueològica que ha posat de manifest que tots aquests espais que trobem ben documentats, que són venuts a l'any 1492 a causa de l'expulsió de la comunitat de la ciutat de Girona, estaven ubicats en aquest indret i l'excavació arqueològica el que ha posat de manifest és que realment aquest indret que coneixíem com a cisterna i que la documentació i la història ens deia que podia haver estat el bany ritual utilitzat per la comunitat jueva, realment era així. S'han trobat tota una sèrie d'estructures que confirmen que això era el micvé de la comunitat jueva de Girona entre 1435 i 1492, data de l'expulsió. Així doncs, la recent descoberta confirma que estem davant de les restes del bany ritual o micvé, utilitzada per la població jueva de Girona durant el segle XV. Les troballes posen de manifest la importància del patrimoni jueu gironí i atorguen un nou grau d'interès cultural i turístic al call, situant Girona altre cop en el punt de mira internacional.